Com podeu veure, aquí avui tenim un senyor que no coneixeu, però després d'avui el coneixereu i potser us interessarà molt les històries que us pot explicar. Aquest senyor es diu Jordi Folch i és un escriptor, entre altres coses. És un escriptor que aquest any celebra els 25 anys que fa d'escriptor. Llavors, per a un escriptor no es fa de sobte. Un escriptor, doncs, és difícil ser-ho. I Jordi Folch va començar a inventar-se les seves primeres històries quan tenia 7 anys, perquè quan va fer la comunió, que abans es feia als 7 anys, doncs els seus pares li van regalar un teatre de titelles, que el va fer el seu pare. I allí va començar a inventar les seves primeres històries. Però no només això, sinó que a més feia els decorats, és a dir, que també pintava. I feia les entrades perquè la seva família l'anessin a veure. O sigui que ja era una persona amb moltes idees. Un escriptor també ha de llegir molt. Ha de llegir molt perquè, esclar, si llegeixes molt, aprens moltes coses i també aprens a més a escriure. I ell va llegir des de molt aviat i es va comprar els primers llibres, que eren, fixeu-vos, era La vida de Sant Francesc d'Assís. Us imagineu comprar-vos vosaltres La vida de Sant Francesc d'Assís? No, no. Però sabeu per què el va comprar? El Jordi, aquest llibre. El va comprar perquè amb ell li havien explicat el que es diu de Sant Francesc d'Assís, que era un sant que li agradava molt la natura i que parlava amb els animals. I clar, ell pensava, com pot ser que parli amb els animals? Jo em compraré el llibre d'aquest senyor, la biografia d'aquest sant, a veure com pot ser que parli amb els animals. Doncs aquest va ser el primer llibre que es va comprar. I a més també es va comprar un llibre de màgia. O sigui que vosaltres també podeu llegir moltes coses interessants. I resulta que en aquell temps que va comprar aquests llibres va ser alumne de la Salle Reus. Ah, que bé, no? Clar, veieu? Molt bé. Però en Jordi Folch, a més d'inventar-se històries, també li agradava cantar. I de jovenet també va estudiar música aquí a Reus i també va cantar amb un cor, fins que va anar a Barcelona a estudiar periodisme i publicitat. També es va interessar pel cinema. Aquí, en aquest teatre, abans es feien tardes de cinema i ell mirava tantes pel·lícules que la seva passió pel cinema també el va portar a fer de crític de cinema. Crític vol dir que opines i analitzes allò que has vist. I ell escrivia en un diari i li publicaven les seves crítiques de cinema. El diari que abans es deia Diari Espanyol i que avui és el Diari de Tarragona. I aquesta curiositat per tot, perquè és una persona molt creativa, el Jordi és una persona amb molta imaginació, doncs aquesta curiositat per tot, per la música, pel cinema, per la literatura, per la pintura, doncs és el que caracteritza les persones inquietes. I el va portar a fer moltes coses. Ha fet d'actor. Va sortir en sèries de televisió com Dones d'aigua i El cor de la ciutat, entre d'altres.
A més també ha fet de presentador de molts actes. A més ha fet teatre. A més, també s'arrisca a cantar de tant en tant, no, Jordi? També s'arrisca a cantar. I ha escrit més de 30 llibres. D'aquests 30 llibres n'hi han publicat 26. I en té uns quants encara pendents de publicar. Perquè el que li passa a un escriptor és que a l'hora d'escriure costa molt escriure un llibre. Perquè fer una redacció a vegades us costa. Però ara imagineu-vos que una redacció d'un full us costa, doncs imagineu-vos tot un llibre el que pot costar de fer. De vegades hi ha escriptors que es passen anys fent un llibre. Doncs, a més, el que li passa a un escriptor després és que l'ha de publicar. I, per tant, ha d'anar amb alguna editorial a que li publiquin el llibre. I quina editorial li publica? Doncs aquella que creu en ell i que pensa que el seu llibre és suficientment bo per publicar-lo. Per això ell té tants llibres publicats. El primer llibre que va publicar va ser als 29 anys i es deia La Rosa de Reus. Des de llavors n'ha publicat 26 més. I entre aquests llibres té uns llibres musicals, com el que avui us presentarà. Té llibres musicals, com és La Guerra dels Xiclets, Ningú és un zombi i el llibre d'avui que es diu T'ho diré cantant. Doncs fixeu-vos, de La Guerra dels Xiclets i de Ningú és un zombi se n'han fet musicals. De La Guerra dels Xiclets no s'ha estrenat, però de Ningú és un zombi s'ha fet un musical que, entre altres llocs, es va fer aquí a Reus, al Teatre Bartrina, fa poc. I jo hi vaig anar i us asseguro que és divertit i és molt bonic. Per tant, si alguna vegada veieu que es fa el musical de Ningú és un zombi, us recomano que hi aneu, que us agradarà. Doncs va tenir molt d'èxit aquí a Reus també. I per acabar aquesta presentació, us diré que el Jordi Folch ha rebut diversos premis, entre els quals l'últim, el 10è premi que ha rebut, ja ha rebut 10 premis, va ser el dijous passat aquí a Reus. I és un premi que es diu Premi a Menors, als que més enganxen, organitzat pel periodista d'aquí de Reus que es diu Josep Bages i que també va ser alumne de la Salle. Per tant, us he presentat aquest escriptor que avui us parlarà de coses molt interessants i per tant escolteu-lo amb ganes, amb respecte i gràcies Jordi Folch per haver vingut a explicar-nos aquestes coses que explicaràs. Bé, molt bona tarda a tothom. Per mi és un luxe i un plaer estar aquí. Us diré per què. A mi la Salle Reus em va donar molt. Vaig tenir uns mestres excepcionals i just és que rebent tant doni jo una tarda de la meva vida per explicar-vos com un noi que estava assegut sempre aquí a la fila 15. A la fila 15, número 15, tenia una dèria amb aquest número perquè era la meitat de l'escenari, la meitat del escenari al mati, la meitat del pati de butaques no es veia a la pel·lícula millor, no? Doncs com un nen, com qualsevol de vosaltres, es pot convertir en una persona, primer, feliç, i a la vegada que feliç i està molt relacionat creativa. Jo us deixaré que marxeu, perquè com em belluro molt, no us diré pas que passi algun accident. El llibre de la Núria Puig, li guardo aquí, per si el necessito, i a la Mònica de la biblioteca li regalo aquest llibre, del qual en parlarem una mica, més enllà de qui sóc jo, per demanar la vostra atenció durant una hora. Doncs moltes gràcies. És una sort poder tenir a la biblioteca un llibre d'un escriptor reconegut i exalumne de la Salle. Vosaltres, qualsevol de vosaltres, pot ser que d'aquí uns anys estigui al lloc on està ell, potser estareu presentant un dels vostres llibres i potser ens en regalareu un per la biblioteca. Per tant, moltes gràcies i sapigueu que el tindrem a disposició de tots allà a la biblioteca. Bé, vull donar també les gràcies a la Núria Puig perquè, com veurem, la Núria em va presentar la Laura Noa, la Lau Noa, una cantant molt coneguda, que em va composar una de les cançons i també gràcies a la Núria Puig vaig conèixer una professora de cant i escolteu-me, doncs ara canto millor que abans. Mireu, m'agrada anar molt per escoles perquè moltes persones pensen que els escriptors són com éssers vinguts d'un altre planeta o gent molt especial que han enviat els déus de l'univers i potser sí és així, però no crec que amb mi. De fet, també m'agrada dir, i escolteu bé, que entre vosaltres i jo només hi ha una diferència.
Una sola. Quina? Jo vaig arribar a aquest planeta abans que vosaltres. Per tant, si només hi ha una diferència, us diré que tot allò que faig jo, ho podeu fer perfectament vosaltres si voleu. I quan la Núria deia que podem segurament treure o trobar algun escriptor o alguna escriptora, n'estic convençudíssim. De fet, si volguéssiu, aquí podem perfectament tenir o trobar 250 o 300 escriptors o escriptores o persones creatives. També és veritat que jo tinc una paraula màgica que agrada molt poc, que és la paraula que a mi m'ha convertit en allò que sóc i que quan la sent la gent arrufa una mica el nas, no? Que és la paraula disciplina. Jo sóc una persona molt disciplinada. Mireu, quan vaig a escoles, però normalment de 9 a 2 cada matí jo estic escrivint. I a menys que es belluguin 2 torres bessones que tinc davant de casa meva, jo no m'aixeco de la cadira, perquè de veritat som tots molt creatius per no fer les coses. Un dia de pluja diríem, mira, s'està molt bé al llit, avui no escriuré. Un dia de sol, me'n vaig a la platja, que vull posar-me una mica de color. Un altre dia, quedaré amb aquest amic o aquesta amiga per anar a parlar. No. Si una persona vol aconseguir alguna cosa en aquesta vida, ha de ser el seu millor cap, el seu millor jefe. Si us n'adoneu, jo cada dia, amb gust, escric 5 fulls, 5 pàgines amb diàlegs. No són res, de vegades n'escrius 3, de vegades n'escrius 7, però escolteu-me, 5 per 5, a final de la setmana tinc 25 fulls. I a final de mes en tinc 100. 100 ja és un llibre. Es pot escriure un llibre cada mes? Sí i no. De què depèn? De la documentació. Per exemple, jo vaig escriure un llibre que es diu Boig per tu, una història d'amor, perquè jo me'n recordava molt del Carles Sabater, que cantava la famosa cançó, i com passa aquí al Centre Psiquiàtric Pere Mata de Reus, doncs em vaig haver de documentar, vaig haver d'entrevistar-me amb malalts mentals, amb doctors, perquè com jo soc l'escriptor i explico coses inventades, no podien pensar que m'havia equivocat. De fet, el doctor Labat, el director mèdic del psiquiàtric, em va dir: Folk, sembles un metge. Per tant, això és documentació, no et pots equivocar. Ara bé, el llibre Ningú és un zombi, del qual la Núria en parlava, jo no crec que vingui cap zombi per dir-me t'has equivocat. De manera que el vaig escriure molt ràpid. I escolteu-me, en parlarem si tenim temps. Una persona que fa quelcom i ho fa amb gust cada dia, no surten soles les coses, però quasi, Mireu, per Ningú és un zombi jo vaig comprar, a més era aquí a Reus aquell dia, un dilluns al matí, una revista on es parlava de com s'arriba a vendre de bé la literatura zombi, com arriba a agradar tant. I vaig pensar, ni els zombis no m'agraden gens. Per tant, no escriuré mai un llibre de zombis. Això era al matí. A la tarda em va venir una idea. Què passaria si un mort vivent, un nen de 10 anys, arriba dels països de l'est amb una escola catalana i li fan la vida impossible? Vaig girar els papers. El zombi era un nen bo, tendre, innocent, i els companys d'escola, els humans, li feien assetjament, li feien bullying. I al girar el paper, la història va créixer tant que em vaig posar, quan vaig arribar a casa meva, a Barcelona, a escriure. Tu has de passar molt bé quan escrius, si no, no surt bé. Va ser un dilluns a la tarda que em vaig posar a escriure. El diumenge ja l'havia acabat. Vaig trigar 7 dies per escriure un llibre. Va guanyar el Premi Barcanova i que s'ha convertit en musical. De tota manera, avui el que vinc a parlar és d'aquest llibre que us recomano, que es va vendre ahir per Sant Jordi i que està a les millors llibreries. I a mi em preguntava un periodista, escolta, i quant temps has trigat per escriure aquest llibre? I jo vaig pensar i vaig dir, crec que tota la vida. Diu, com? Diu, sí, de petit feia coses que ara m'han sortit i són al llibre. I jo aquí, a la Salle Reus, vaig estar-hi 9 anys. Vivia en un poble petit que coneixeu, que es diu Montbrió del Camp. Tenia 10 anys, com allí tenien només una sola línia, els meus pares van fer un esforç, un sacrifici, van dir, canviem de casa,
la venem, la de Montbrió, i anem a viure a Reus perquè els nostres fills, jo tinc un germà i una germana, puguin tenir una educació com correspon. I van venir a viure aquí a Reus. I us dic una cosa, les persones que vivíem als anys 60 eren molt afortunades. Sabeu per què? La tele la posaven a partir de les 6 de la tarda, la casa de rellotge, la casa de reloj, en blanc i negre. No hi havia internet, no hi havia res de res. Jugàvem als carrers. De fet, al començament del llibre Ningú és un zombi, ho explico. I diu així: quan jo tenia 10 anys encara no coneixíem la paraula digital. No havia arribat internet a la casa i de xarxes només coneixíem les dels pescadors. Quan jo tenia 10 anys només hi havia una cadena de televisió amb només 2 canals que començava a les 6 de la tarda. Teníem botigues al barri, no centres comercials. I aquells que vivíem al poble, anar a Barcelona era talment com anar a la lluna. I érem tan feliços. Jugàvem a carrers i a places. Berenàvem pa amb xocolata o pa amb vi. Els dissabtes anàvem a l'escola a fer treballs manuals i els diumenges teníem al cinema 2 pel·lícules al preu d'una, sessió contínua. I ens en passaven de coses. Per tant, les persones que vàrem viure lliures de tecnologies, que no volíem ni sabíem que era un telèfon mòbil, vàrem poder tenir la sort enorme de ser persones que llegien molt, jugaven molt, parlaven molt, i és la manera de ser una persona creativa. Ho ha dit la Núria Puig, el meu pare, quan vaig fer la comunió, em va regalar un teatre de guinyol que havia fet amb les seves mans. I vaig començar a fer titelles i vaig pensar que allò d'explicar històries m'agradava molt. I un dia, quan jo tenia 10 anys, vaig venir aquí, a la Salle Reus, a fer quarta bàsica. I aquí em van passar moltes coses i totes bones. Per això estic tan content d'estar aquí, perquè aquí on esteu vosaltres, jo vaig ser espectador de meravelles. Per exemple, una vegada al mes venia una organització que es deia Juventudes Musicales a interpretar-nos peces de cant coral, música clàssica, i m'encantava. Una vegada cada 2 o 3 setmanes ens convidaven a veure pel·lícules aquí. A la tarda, en lloc d'anar a veure una conferència, anàvem al cinema i ens passaven, que no sé si això es fa, San Juan Bautista de la Salle, la pel·lícula, que a mi m'encantava. I de tant en tant passava una pel·lícula que és la meva preferida, que es deia Oliver, que era un musical. I passaven 7 novias para 7 hermanos, que és una altra musical. I escolteu-me, jo en aquell moment pensava que jo era una mica estrany, perquè us explicaré una anècdota. Quan algú de la pel·lícula començava a cantar, passava quelcom. Mireu, ara farem una prova. Jo no sé la cançó, però me'n recordo de la cançó, la primera de la pel·lícula d'Stanley Donen, un musical. Ara em posé a cantar una mica. Qui ho ha fet això? Això ho heu de fer. Perquè això és el que passava als anys 60. O sigui, quan començo a cantar, heu de començar a xiular. Ho enteneu? Va. Perquè quan començava la pel·lícula, encara no canto. Anem a reproduir una cosa que passava, que està molt malament això, però anem a reproduir. Jo em poso a cantar una mica i vosaltres feu aquest xiulet, sí? Silenci, anem a fer bé. Les llums s'apaguen. Jo estic així mirant la pel·lícula embadalit. Comencen a cantar, a veure si me'n recordo de la tonada. Wonderful day. Va. Jo no entenia... Molt bé, genial. Jo no entenia els meus companys quan començaven a cantar. Nois, ja està bé. Ei! Molt bé, hem de saber jugar. Ok? Jo no entenia els meus companys començaven a xiular quan cantaven, que a mi m'agradava tantíssim. I quan dic 7 nois per 7 hermanos o dic Oliver, hi ha una pel·lícula que aquí ens passava molt, que era Chitty Chitty Bang Bang. La història d'un cotxe volador que em segueix encantant. Per tant, aquí va ser Juventudes Musicales, van ser les pel·lícules. I a més, aquí a Reus hi havia un festival de teatre infantil que portava Redis i que molt sovint, una vegada a l'any, al mes de maig, aquí feien representacions. Jo recordo haver sortit aquí al teatre fent de cec amb una obra que es deia Les armes de Bagatela. És a dir, que la meva sensibilitat,
les meves ganes d'explicar històries i les meves ganes també del món de la música van començar en aquest escenari. Després vaig marxar a Barcelona a estudiar, vaig fer periodisme, vaig fer publicitat, i us dic una cosa, aquí veníem al cine cada cap de setmana que s'obria al cinema la gent de la ciutat, però arribar a Barcelona i adonar-te'n que tens un munt de cines per anar, un munt de teatres, un munt d'espectacles, vaig dir, uau, soc ric de música i sensibilitat. I vaig gaudir molt de tot el temps que vaig passar a Barcelona, encara hi soc, veient aquells espectacles que em van formar com a persona, perquè, escolteu-me, una persona que es queda tot el dia enganxada davant de la pantalla o davant del telèfon mòbil, el seu món és molt petit i molt limitat i no tindrà imaginació. Jo sempre dic a les persones que, més enllà de fer els deures a casa, s'hi perd massa el temps, que hem d'anar al cinema, que hem d'anar al teatre, que hem d'anar a escoltar música, la que sigui, que hem de veure exposicions, perquè això, tot el que entra, ens converteix en persones. I un dia em va passar una cosa molt curiosa aquí a Reus. Jo anava caminant pel carrer, el carrer del Vent, té gràcia, i de sobte va venir una ventada enorme que em va fins i tot bellugar. Mireu, jo a la universitat, escolteu-me, dic una cosa als alumnes. Quan jo parlo, els alumnes callen. I quan ells callen, jo parlo. I quan vosaltres parleu, jo callo. Per tant, les condicions són aquestes. Jo estic superagraït a la Salle Reus, estigueu vosaltres agraïts d'estar aquí, en aquest segle de creativitat i tecnologies també, i ser possiblement grans creadors, però crec que heu d'escoltar, perquè us puc ajudar a ser creadors i creadores. Un cop de vent em va portar a escriure La Rosa de Reus. Les persones, per ser creatives, hem de tenir les orelles obertes i els ulls molt oberts. I les coses ens passen davant nostra. Primer és La Rosa de Reus. Un dia anava cap a Cambrils i em va venir una idea molt estranya, molt curiosa. Què passaria si la paraula etcètera, que sempre va al final de les redaccions escolars, cansada de ser l'última, volgués anar en primer lloc? S'haurien de reescriure tots els llibres. Vaig arribar a casa i em vaig posar a escriure un conte molt curt que es deia etcètera. I reia molt. I em van preguntar, què fas? Estic escrivint. Fes. I quan vaig acabar d'escriure el conte, el vaig ensenyar a alguns amics i em van dir, això l'has escrit tu? Saps que està molt bé? Jo no sabia pas que jo podia ser escriptor. De fet, és curiós perquè de petit jo volia ser cantant, però sempre que cantava es posava a ploure, vaig dir no, però veig pas que això del diluvi de Noè ja va passar. De manera que em vaig convertir en escriptor simplement escoltant i mirant, i un dia al carrer Ample d'aquí de Reus vaig anar a un forn i arriba una senyora i diu, qui té la tanda, sisplau? ¿Quién tiene la vez? La tanda. Què és la tanda? Ell fos una criatura fugissera, invisible, que comença a castigar a les senyores perquè s'oblidin del seu torn. I em vaig posar a escriure un conte. I a partir d'aquell moment, tot el que passava es convertia en narracions. Per exemple, un dia, era un dissabte, jo hi havia aquell passeig de Prim, estava dins de la banyera, tenia 2 aneguets, i de sobte, un dia, no abans, vaig fer un descobriment. Allà baix, al final de la banyera hi havia el tap de banyera, lligat amb una cadena, i vaig pensar, pobre, estic segur que aquest tap està cansat de veure peus, pits i culs. I que si pogués seria lliure. Què havia de fer jo? Alliberar-lo. Com? Tallar la cadena? No. Amb la meva imaginació. Què passaria si el tap convencia amb una esponja, feien un saltet i fugien pel forat de l'aigüera, anaven camí del clavegueram, un lloc més aviat desagradable, i arribaven al mar. I així va ser quan vaig guanyar el primer premi literari, que es va dir El viatge extraordinari d'un tap de banyera. Tot es pot convertir en narració. I al Centre de Lectura de Reus un dia vaig anar a fer un treball. Per accident vaig posar la mà sota la taula. Hi havia un xiclet enganxós, humit, calent. A més, sabeu què passa? En cada biblioteca deia es prega silenci, a mi se'm va escapar a cridar PORC!
o porca? Perquè els xiclets es desen en el seu paperet i es llencen al cubell de la brossa. A més, vaig pensar que, a part de porc o porca, aquella persona que havia enganxat el xiclet era un idiota. Un idiota. Però no sabeu per què, No sabeu per què vaig pensar que era un idiota. Perquè la gent que enganxa xiclets fa així. I deix l'empremta digital molt ben marcada. Jo perfectament podia anar aquí a la comissaria de Reus i dir a la policia: deténganle! Escolteu, la policia faria un escaneig. Aquest xiclet ve de Reus. Ve de la Salle Reus. I ara podria agafar el nom de qualsevol persona d'aquí i dir: és del Ernest. Hi ha algun Ernest per aquí? Doncs mira, t'ha tocat, Ernest. Què fas, Ernest? No poden enganxar els xiclets pel lloc. És broma, Molt bé. No passa res, continua la festa. Mireu, podia anar a la policia? Sí. Volia anar a la policia? No. Coses més importants tinc que fer que perseguir els porcs i porques o idiotes que enganxen els seus xiclets. Què havia de fer? Escriure un llibre. En Cesare Pavese, un escriptor, va dir que la literatura havia de constituir una defensa contra les ofenses de la vida. Quan alguna cosa et molesta, escriu. Va ser així, quan vaig escriure el llibre La guerra dels xiclets. I després de la guerra dels xiclets van venir 666 calaixos o llibres com el que avui presentem, T'ho diré cantant. Per què volia escriure un llibre que es digués T'ho diré cantant? Doncs per moltes raons, perquè m'agrada molt el món de la música. Perquè jo, aquí, més d'un any, abans no era obligatori, però jo actuava dins del grup d'alumnes del Festival de Santa Cecília. I era el professor que ens deia la cançó. I un any no era obligatori assistir en aquell temps, ni fer cançons. Un any érem només 9 alumnes i jo que els vaig dirigir. I un altre any em va passar una cosa que passa en aquest llibre, que és que poc abans del Festival de Santa Cecília, podia tenir 12 o 13 anys, vaig començar a canviar la veu. I no podia sortir al festival. I jo volia sortir. Hi ha una pel·lícula que va guanyar l'Oscar al millor film, al millor curtmetratge, que parla d'una coral, d'una mestra, que aquells nens o nenes que no canten prou bé. Va guanyar l'Oscar a Hollywood, que el va prendre injustament a la pel·lícula de Reus, que Reus presentava, d'aquesta escola de cinema, una pel·lícula, una història de ball, una història d'amor en un pàrquing, si ho heu vist, que és fantàstica. Va guanyar la història d'una coral on els nens, quan la professora no li agradava que cantés, li deia: fes veure que cantes. I això vaig fer aquell dia i molt content perquè jo volia sortir a actuar. Aquestes històries passen aquí. Per exemple, hi havia un amic meu veí que baixàvem cap a la Salle pel passeig de Prim i jo començava a cantar. I ell, com envergonyit, s'allunyava de mi perquè em diu: ui, aquest no el conec. Per tant, moltes coses de les que passen a la vida es poden reconvertir en literatura. A mi m'havien dit que qui canta els mals espanta, que la música tranquil·litza, amanseix les feres. I jo vaig acabar cantant en una coral, a l'Orfeó Reusenc, i va ser com una entrada al món de la música. Vaig dir: caram, la música ens fa més sensibles, ens fa més tranquils, ens agrada, ens diverteix. Doncs cantem. I tota la vida, encara que fos només a la dutxa, jo havia cantat. Fins que fa un parell d'anys, quan vaig estrenar el musical Ningú és un zombi, vaig dir: no, jo vull aprendre a cantar professionalment. Vaig agafar una professora i escolteu-me, un se n'adona que la vida, que passa molt ràpid, un sempre pot aprendre coses. I la veritat és que jo soc baríton, tinc una tessitura baixa, però que en classes de cant vaig arribar a pujar 3 notes. Les persones que tenim la veu baixa no podem cantar com una soprà molt amunt o fer unes notes molt elevades. Per tant, vaig aprendre que cantar, les cordes vocals es poden també treballar i aconseguir més notes. I escolteu-me, ho explicava, jo vaig estar aquí en aquesta sala de teatre actuant quan era un nen i em va passar l'altre dia que l'actor que fa de majordom i fa de professor, que són 2 papers de Ningú és un zombi, tenia una estrena aquell dia i vaig haver de tornar al teatre 40 anys després a fer el seu personatge. I va ser fantàstic. D'on ve la música? Mireu, hi ha un compositor molt reconegut que es deia Joseph Haydn,
que a Viena, quan va estrenar una obra seva que es deia La creació, li preguntaven d'on ve la música, i feia així. Ve del cel. Ara els metges, els neurocientífics, us dirien que ve del cervell, de les connexions neuronals que tenim. I és cert. Però en tot cas, la inspiració no ve de les muses, ve de nosaltres mateixos, però l'hem de cercar. I com l'hem de cercar? Ho va dir el Pablo Picasso, amiga, les muses em troben treballant. Tu no pots començar a treballar. Ai, mira, és que no estic inspirat. No, jo dic a moltes escoles això. T'encarreguen una redacció i dius, quina porqueria, una redacció. Sabeu què passa amb aquesta redacció? Que serà una porqueria. No, clar, si esperes el darrer dia, evidentment. Si tu t'hi poses amb gust, aquella redacció serà fantàstica i et convertirà possiblement en el primer pas d'un escriptor o una escriptora. Quan vaig començar a crear aquest llibre, parlava d'un nen que es diu Eli. Aquest nen, l'Eli, els seus pares li diuen el primer capítol, que ja no s'estimen i que es volen separar. I el nen es queda mut, sense parlar. Té tant dolor, imagina que no veurà mai més junts els seus pares, està amb una tristesa tan gran que no parla. I un dia la seva àvia li diu, Eli, què et passa? Fa dies que no parles. No parla ni a l'escola, perquè aquest llibre passa a la Salle Reus, passa a les aules on jo he estat alumne, passa al teatre, passa al Pere Mata de Reus, passa al barri de les Poetes, passa a la plaça Prim. Però passa aquí i li pregunten, el fan sortir a la pissarra i el nen no diu res, no pot. I una amiga seva, la Clara, li diu, professor, és que passa, doncs li respecta, no? Però passen els dies i no diu res. I un dia l'àvia li diu, escolta'm, Eli, quan tornes de l'estiu de Finlàndia, m'expliques que els arbres, per fer-se passar la por, canten entre ells a la nit, i que la pluja canta amb la teulada, i que el teu avi, que era terrissaire, cantava amb els fangs. I a partir d'aquell moment l'Eli no podrà pas dir res, si no és cantant. I tot ho dirà cantant. El que passa que al seu professor de música no li agrada que hi hagi una altra persona que porti la veu cantant i aquí tindran unes enganxades considerables. Però els protagonistes del llibre són principalment dos professors que vaig tenir en aquesta escola, l'Herminio García, que a mi em donava llengua i literatura, fa molts anys que va morir, perquè en aquell temps la literatura era una altra cosa. Mireu, ara estava repassant un llibre que llegíem a classe a l'Herminio García. Es deia Viaje a l'Alcàrbia de Camilo José Cela. I si us el llegiu, algú pot pensar, quin rotllo, pura bellesa. I un dia, a classe de llengua, ens va demanar que construíssim una frase i a mi se'm va córrer escriure una frase que deia a lo lejos, sempre m'he recordat, a lo lejos se advertía la presencia de un viejo y desmesurado roble solitario en medio de la llanura. Vaig dir aquesta frase, l'Herminio García va callar i va dir, oh! Jo crec que amb aquest oh em vaig començar a convertir en escriptor. Perquè si en lloc de dir oh, hagués dit uf, són onomatopeies, potser avui no estaria aquí. Per tant, heu d'estar molt agraïts als professors que teniu, que els conec, són supermotivadors, superengrescadors i us donen més del que poden o el que haurien perquè realment sigueu persones creatives i obertes. Per tant, surt l'Herminio García, surt el Salvador Comas, que era el director d'aquesta escola, i surt un professor que era professor de música. I aquí vaig tenir molt mala sort, però va durar poc, aquest professor de música. Durant els 2 anys que el vaig tenir, no vam escoltar ni una sola peça musical. Tot el dia era teoria, tot el dia no, a l'hora que teníem, no? I per això és una mica el dolent de la pel·lícula, no? I jo sé que ara, per sort, els plans docents i la manera d'ensenyar música és molt, molt diferent i que els mestres, per sort, i dono les gràcies a tot el professorat que té la sensibilitat musical per fer-ho, es treballa i es viu d'una altra manera. Mireu, per mi la música és molt, molt, molt important. Us explico alguna cosa més per si voleu fer alguna pregunta després. Quan la meva dona estava embarassada del meu fill, l'Aleix,
A casa posàvem 2 peces musicals. Una, la música d'una pel·lícula que es diu La Misión, és una pel·lícula dels missioners jesuïtes a Brasil, que us recomano, que té una peça musical molt bonica. I després li posava el concert per piano i orquestra de Rachmaninoff. Ens agrada molt aquella peça musical, és molt romàntica. Vàrem descobrir que quan el meu fill Aleix, que ara té 30 anys, 29, plorava, per casualitat, posàvem aquelles peces musicals i el nen callava. Per tant, ja dins de la panxa de la mare hi ha una comunicació familiar molt gran, hi ha unes orelles que escolten i que després saben que aquella peça musical és, en certa manera, per donar-los-hi pau. M'agrada molt la música perquè una persona que era un compositor d'òperes va dir primer la música i després la paraula. A mi si em diguessin, escolta'm, quan tornis en aquesta vida, jo crec que amb la reencarnació, però això és un altre tema, quan tornis en aquesta vida, què vols ser? M'agrada molt ser escriptor, però jo crec que diria músic. I diria músic perquè la música no necessita cap llenguatge per ser traduït. S'entén pel cor, no per la raó. De manera que possiblement jo diria m'agradaria ser músic perquè la música és el llenguatge de l'ànima. L'Ilai, en aquest llibre, es posa a cantar. I què canta? Doncs, sabeu què passa? A la Universitat de Barcelona, on jo soc professor, hem de suspendre molts alumnes per faltes d'ortografia. A la cinquena falta, el noi o la noia, a la cinquena falta ha de repetir no curs, però sí l'assignatura. Per què? Perquè les persones... Jo sé, per exemple, quan una persona llegeix o no llegeix. És que els treballs em posen la quantitat de llibres llegits? No. Es veu a les faltes d'ortografia. I aquí vaig construir una cançó perquè a molts adults, a molta gent gran, els hi passa que fan una falta molt grossa. I els nens, sobretot, que confonen una H d'un verb amb la H que no hi ha de ser del pronom. Hi ha moltes persones que diuen em menjo una poma, que és un pronom, i ho escriuen amb H. I altres que diuen hem anat a Madrid o hem anat a Barcelona, que és un verb, i s'obliden la H. I això vol dir que si tu envies un currículum a alguna empresa i reben també les teves faltes d'ortografia, vol dir que no podràs treballar en aquella empresa. De manera que he agafat lliçons de primària i les he convertit en cançons. Com es fan els sufixos, com són les esdrúixoles, i a partir d'aquí una sèrie de persones m'han posat música, per això dins del llibre hi ha una sèrie de partitures. I la cançó diu no confonguis hem menjat amb em menjo un gat, o confons un estofat amb un plat buit o trencat. El pronom va sense H, el verb la du amb claretat. Si encara et confons, mal viatge, llamps i trons. Per tant, llegir no només ens fa persones més imaginació, sinó que a més ens arregla un problema. I és que la persona que llegeix després no fa falta d'ortografia. Per això, un gran filòsof, que era el José Antonio Marina, va dir els llibres s'haurien de vendre en farmàcies, perquè és la millor medicina de l'ànima. I també ho va dir perquè s'acabava de fer una investigació a França, van agafar un grup de lectors, persones que sempre havien llegit de 40 a 80 anys, i persones que mai no havien llegit de la mateixa edat, i van descobrir que la gent que no havia llegit, el 33%, una de cada 3 persones, tenia dèficits cognitius, és a dir, tenia problemes de salut. Persones, que s'ho feien damunt, no podien controlar els seus esfínters. Es va descobrir i demostrar que les persones que llegeixen necessiten una atenció, una concentració que fa que les seves neurones, les seves milers i milions de neurones es belluguin, i això ens faci que una persona arribi a gran amb el cervell ben col·locat al seu lloc. Aquest quilo i mig de cervell tenim 150.000 milions de neurones de vegades mirant la tele. Alguns programes m'adono que hi ha persones
que no ens en tenen dues. Perquè ahir em preguntaven en una escola, tu voldries ser famós? Vaig dir, no, sisplau, no voldria ser famós. La gent que surt per la tele acostumarà a ser tontos del voto, que diuen, no? Aleshores, heu d'escollir molt bé amb qui us heu d'emmirallar, quines persones us poden ajudar a obrir els ulls, a obrir les orelles i ser persones més creatives. Aquest llibre és una comèdia deliciosa. Ja me l'han recomanat en algunes escoles. A mi m'encantaria un dia tornar per parlar-vos més tranquil·lament i més dolçament d'aquest llibre. M'agradaria parlar de moltes més coses, però al cap i al fi penso que després, no sé, igual teniu alguna pregunta a fer del que sigui. Jo us diria, sigueu disciplinats. Quan feu alguna feina de l'escola, intenteu passar-vos-ho bé. Divertiu-vos, perquè si no, no us sortirà bé. La benzina de la imaginació és divertir-vos. Jo quan em poso a escriure alguns dies em peto de riure i algunes altres vegades em cauen les llàgrimes. Vol dir que estic sentint alguna cosa que després el lector la tornarà a escoltar i la sentirà. No? Aleshores, última cosa que us dic. S'ha descobert una teoria, que és la teoria dels 10 anys o de les 10.000 hores. Preguntant, realment el Bill Gates és un geni? Realment els Beatles eren uns genis? I la resposta és no. Eren uns currants sobrenaturals. El Bill Gates, amb 14 anys, li van deixar a l'escola de secundària on estava que ajudés amb el tema informàtic, era el que en sabia i el que tenia més ganes. El Bill Gates es passava sessions de 10 i 12 hores cada dia passant-s'ho superbé amb la informàtica. Tenia 14 anys. Això ho va fer durant 10 anys. Als 24 anys no hi havia cap altra persona en el món que sabés tant d'informàtica com ell. Els Beatles eren uns genis. Com és que el seu so va ser tan espectacular? Els Beatles, que es van conèixer l'any 1959, no van arribar ni als 10 anys. Es diu teoria dels 10 anys o de les 10.000 hores. Què et diu? Si tu fas els que sigui, composar, escriure, fer música, 3 hores cada dia, els caps de setmana pots descansar. Quan tu arribes als 10 anys, el teu cervell és tan prolífic, coneix tant el seu ofici, que gairebé les coses surten soles. De fet, jo el 2010 em vaig adonar, jo el 2010 vaig escriure 4 novel·les, no es tracta de fer rècords, i cada novel·la va estar una setmana. Per què? Perquè tens la ment entrenada. Què va passar amb els Beatles? Els Beatles actuaven en un pub musical de Hamburgo amb gent que ni escoltava, gent que parlava, i quan escoltaven alguna peça musical bonica, callaven i deien, aquesta peça és bona. Feien concerts de 8 hores amb petits descans i petits repòs. De manera que van arribar a Liverpool, havien provat tant la lletra de les cançons, tant el so, que allí van triomfar. Us n'adoneu que si vosaltres teniu 10, 11, 12, 13, 14 anys, us poseu cada dia a fer alguna cosa amb passió i passar-vos-ho bé. Quan arribeu als 24 sereu el número 1 del que vulgueu i guanyat amb esforç i amb constància. No per sort de la vida. Jo ahir, per exemple, em vaig estirar els cabells, els pocs que em queden, quan vaig descobrir 500 persones aplaudint, ara ens enfadarem, i em sembla bé, a una idiota. Una idiota que té 1.700.000 seguidors a Instagram. I 1 milió i pic, vull dir, i escaig, de seguidors al YouTube. Jo en tinc 82. I sabeu què passa? No en vull més. Perquè la gent que em segueix saben que el tema creativitat pot ajudar. I aquesta persona, que no diré el nom perquè no em pagueu el sortit, perquè no obsessiu, signava llibres. I diu, no, jo no soc competència de la Dulceida o Dulcina, o com li doni la gana dir-se. Perquè jo no entenc que quan aquesta noia ve a Reus hagin de posar tanques perquè les histèriques no es peguin entre elles. Escolteu-me, quan en aquest país el segon llibre més venut és de la dona del Risto Mejilde, jo m'aturo. Deixeu-me baixar, sisplau. Perquè una cosa es diu literatura i l'altra es diu aprofitament. Té dret a aprofitar-se'n? Evidentment que sí. Cadascú guanya la vida com vol, però siguem una mica seriosos, sisplau. Per tant, 2 coses. Sigueu dignes, sigueu disciplinats, sigueu treballadors, passeu-vos-ho superbé. Quan arribeu d'aquí 10 anys a ser el número 1 del que vulgueu,
serà per la vostra feina, no per l'atzar. Molta gent ara, abans la gent volia ser mestre o volia ser futbolista. L'altre dia una nena a un poble que es diu la Nou de Gaià em ve i em diu, és una broma, atenció, no una broma el que em diu ella, sinó que li vaig dir jo. Hola, 10 anys, jo sóc influencer. Jo vaig estar a punt de dir, i el teu pare no et pega per dir animalades? No li vaig dir, perquè jo soc molt sentit de l'humor. Vaig dir, perdona? I tu llegeixes? Perquè aquí hi ha un altre problema, escolteu-me, de creatius en quedaran molt pocs. Jo quan parlo de Ningú és un zombi, el món està ple de zombis. Viuen entre nosaltres. Són aquella gent que va pel carrer enganxada al seu telèfon mòbil, no veuen res més. I escolteu-me, l'altre dia a l'escola Pablo Picasso de Barberà del Vallès, un nen m'havia dit que una senyora l'havia atropellat amb el cotxe quan estava parlant pel telèfon mòbil. Un criminòleg l'altre dia deia en premsa que una persona que anant amb cotxe mira els whatsapps a l'autopista pot recórrer 100 metres, que són molts, sense veure on va el cotxe. Anem amb compte, sisplau, amb les tecnologies. Estan al nostre costat, però no hem de ser esclaus de les tecnologies. De manera que sigueu intel·ligents, sigueu creatius, sigueu sensibles, aneu a veure concerts i escoltar-los, aneu al cinema, aneu al teatre. Gaudiu de la vida, que és meravellosa, perquè després hi ha un grup de persones importants que diuen i això és la vida? Aquest avorriment, la vida te la fas tu mateix. Per tant, sigueu disciplinats en construir una vida feta al vostre propi gust, al vostre propi plaer, però que us aporti realment quelcom de que un dia que no hi sigueu puguin parlar molt bé de vosaltres. A mi em va emocionar moltíssim quan vaig saber que l'any 1910 va morir Gustav Mahler, un gran compositor que jo sempre he admirat, i anaven 100 carrosses fúnebres. Cada carrossa portava 10 corones de flors. És l'enterrament amb 1.000 corones de flors més agraït en la història de l'home. Tot per fer música. I 3 compositors que es deien Schoenberg, Berg i Weber van escriure per un ésser ple de riqueses que ens mostra per sempre l'exemple inesborrable de la seva obra i de la seva vida. Intenteu copiar aquest text o un semblant i que un dia, d'aquí molts i molts i molts anys, alguna persona us pugui regalar una frase tan bonica com aquesta. Gràcies. Mireu, si algú vol fer alguna pregunta, la feu. Si no, són 4:45. Però si algú, ja que sóc aquí, teniu alguna pregunta a fer, llanceu-la, Digue'm. A veure, com fan preguntes, jo necessito silenci. Si no, no les puc escoltar. Espera. Ara. Mira, el llibre que ara fa 20 anys que va sortir La Guerra dels Xiclets. Jo cada any tinc entre 50 i 60 conferències en escoles. Quins són els llibres? La Guerra dels Xiclets, Ningú és un zombi, 666 calaixos, 2 de terror que no són per vosaltres, El manuscrit de les bèsties, que és d'assassinats, en una escola religiosa de l'any 39, i l'altre és La dona vestida de negre, que és de malalties mentals d'una assassina en sèrie. Però no és per vosaltres aquests llibres. I jo us diré una altra cosa, El boig per tu, que passa a Reus i que és una història d'amor. Aquests són els títols. Digue'm. Quin és el meu vídeo preferit? Que no el sento. El meu gènere. Mireu, saps què passa? L'ésser humà, quan neix plorant. Té por. Ve de la panxa de la mare i no sap on va. I moltes persones, quan moren, doncs, o ploren o fan un últim sospir, que es diu la ranera del moribund, amb la por de no saber on van. A mi, el gènere que més m'agrada és el de por. Per això vaig escriure El manuscrit de les bèsties, o La dona vestida de negre, o algun altre llibre de terror. I ara, a l'octubre, surt un llibre
de terror, li canviarem el títol, però es diu Edol, una crítica a les noves tecnologies. Perquè, escolteu-me, la pregunta és que tothom pot escriure llibres. Mirem, sisplau, mirem, escolteu. L'altre dia, el 2005 va sortir una notícia a la premsa de que la casa Mattel havia tret al mercat la Barbie que parla. La Barbie que parla, val 85 euros. La Barbie que parla està connectada per Wi-Fi als ordenadors de Mattel. Té 8.000 ratlles de text per contestar-li a la nena. I durant 2 anys enregistra la veu per decodificar-la amb text i tenir una conversa. Les ampes, els pares o les mares s'han posat les mans al cap. Algú pot escoltar les nostres converses? Potser a la meva filla li diu a la seva nina que mira, que jo me'n vaig a Suïssa a fer-me una operació de cirurgia estètica i que el meu marit té un cabal de diners al banc. En efecte, hi ha hagut uns hackers que han entrat al Wi-Fi i al compte de Mattel i els han demostrat que les converses de les nenes es pot escoltar. Vaig dir, és una idea boníssima. Quina és la idea? Que qualsevol de vosaltres podeu escriure Nit de Reis. L'endemà, la nena, que es diu Alexandra, troba un regal, una joguina, una nina. Una nina que tu pots personalitzar si ets nina o nino. Molt bé. La nina, els segons dies, li diu, escolta'm, t'ajudo a fer els deures? Pots? Esclar. Estic connectada a tots els millors ordinadors del món i les millors enciclopèdies. I li passa els deures. I quan acaba, li diu, espera, i ara, tu què faràs per mi? Jo he de fer alguna cosa per tu. Esclar, t'he fet els deures jo. Alguna cosa m'has de compensar. I què vols? Has vist el vestit que tinc? És un vestit de fàbrica? Compra un vestit? Ui, no. Jo no puc pas, no tinc diners. Els teus pares, els teus oncles, els teus padrins... No, han passat les festes, hi ha hagut molta despesa. No et puc comprar cap vestit i no et posis pesada. No em compres un vestit? No. Diu, molt bé, no me'l compris. Per internet agafaré diners del compte bancari de l'escola, el posaré al compte bancari del teu pare anirà a la presó i tu et faran fora de l'escola. Em compres el vestit i la nena es veu obligada a robar el vestit. I a partir d'aquell moment hi haurà una cadena d'extorsió, de xantatge. És dolenta, perquè representa els interessos d'una indústria joguinera. És malvada aquesta nena, és a dir, és una nena diabòlica, però que respon a uns objectius. Perdona, això no pot ser qualsevol de vosaltres? Indiscutiblement que sí. Són ganes de passar-s'ho bé. Jo quan estic o m'ho passo pipa o no ho faig. Vinga, perdona. Doncs el dia 26, que és un dissabte, a la Biblioteca Xavier Amorós, perquè alguns amics han fet cançons, com la Laura Noa o la Lau Noa, i altres, i vindran aquí a Reus, el dia 26, està a les llibreries, a més és un llibre molt econòmic, però el dia 26 de maig vindrem a la Biblioteca de Xavier Amorós. Alguna pregunta més? Ui, no et veig, de negre. Espera, no et sento. Perdoneu, podeu portar un got d'aigua, algú? Només un gotet. De l'aixeta, no passa res. Digue'm, molt bé. Home, jo ara et diré aquest d'aquí, perquè de por per vosaltres no en tinc. Aquest i Ningú és un zombi, que és de terror, és molt Tim Burtonià del Tim Burton, però té una lliçó també per explicar, i riureu molt. Aquest és molt fàcil de llegir i és molt divertit, i molt tendre. Doncs el noi, que s'ha amb el dit cap dalt cap al cel. Mira, quan acabes un llibre dius, oh, s'ha acabat, quina tristesa. És com tenir un fill, no? És a dir, oh, ja ha nascut. I després passes 2 o 3 dies una mica trist, i després dius, vinga, un altre. I de fet, com ara a l'octubre, surt l'altre, ja estic content. Però ja estic pensant en una altra idea molt bona. El noi de darrere. Des de quan? Doncs mira, sabeu què passa? Jo vaig tenir un professor a la universitat que es deia Ricarte, que ens va donar una frase màgica, que va dir, voler és poder. Vaig dir, jo havia llegit un llibre que a mi em va encantar, que es diu La història interminable, del Michael Ende, i vaig dir, uau, jo vull escriure un llibre així. I pensant-ho, vaig pensar, dic, va, obrim la parabòlica, a veure què se t'acut. I a partir d'aquell moment va ser que va venir l'etcètera, etcètera.
És a dir, tenia 29 anys quan vaig escriure el primer llibre, fa 25 anys. El noi del costat. Mira, jo tenia una agència publicitària al carrer Monterols, que vaig tancar, vaig a Barcelona, i un dissabte a la tarda vaig anar un moment pel despatx i hi havia un missatge al contestador d'un editorial de València. Jo els havia enviat l'original, un llibre, etc. Hi havia un missatge que deia: escolta, ens ha encantat el teu llibre, ens ho hem passat molt bé, el volem publicar. Sabeu què em va passar? De pura plorar. De pura felicitat. Per tant, superfà, gràcies. Ja arribo la nit. Vinga, aquest noi de les ratlles. Espera, que no sé què dius. Doncs mira, quan vaig començar a anar a moltes visites a escoles i aleshores nens i nenes com vosaltres em deien pel carrer i em demanaven un autògraf. Però la primera vegada que em va passar això, a Tarragona m'ha dit: vostè és el Jordi Folk? Vaig dir: no. És broma, vaig dir que sí, no? Però vaig dir: ui, ara m'he de posar aquí a signar. Dic: ui, quina vergonya. Ho vaig fer, però no sé, no m'agrada això de ser famós. Et gent tan animal. Vinga. Quan em va demanar què? No, és el que dic ara, vaig dir, però si jo no ho sé, jo no he canviat el món, escolteu, els escriptors no som imprescindibles. Les persones poden viure sense alguns escriptors, no? L'únic que, per tant, jo no he canviat la història de l'home, jo no he estat metge i he descobert la solució a les malalties, jo només escric, jo només dono felicitat, per tant, crec que hi ha persones molt més importants que jo per donar l'autògraf. Vinga, el noi d'allí baix. Si escriuré un llibre després d'estar aquí, m'has dit? No, sabeu què passa? Que l'any vinent jo arribo a 500 fòrums, a 500 visites escolars, per tant, el que m'ajudeu és a afegir-ne una més i estic content. Però l'altre dia us dic una cosa, voleu tenir tanta energia? Jo sempre he pensat que si tots, no ho feu, si tots es poséssiu concentrats, anem a que s'obri el sostre, la vostra energia faria que s'obrís. No ho sé, no ho provem. Però vull dir que teniu una energia creativa extraordinària. I escolteu-me, l'únic que heu de fer és lligar coses. Mireu, l'altre dia, un nen en una escola em va fer una pregunta. Però, com t'has atrevit a matar un nen dins d'un llibre? I és veritat. Hi ha un llibre que es diu Llibre d'encanteris de la vella taràndula, Premi Folk i Torres, on un nen... És que és molt fàcil escriure, de veritat. Mireu, jo quan era petit, tenia 8 anys, el meu germà, els Reis em van portar un cotxe policia, amb un homenet assegut, amb comandament. I el meu germà volia viatjar gratis, s'hi va seure damunt i va apretar el comandament, el va cremar. Jo devia estar superenfadat i no sé què vaig fer, devia plorar molt, era un nen de 7 anys, i tota la vida vaig pensar, mira que el meu germà el primer dia, després de Reis, se'm carrega el cotxe, què faig al llibre? Partit de records personals. Agafo el cotxe i el poso en una història d'un nen. Un nen al qual li diuen, escolta, porta el cotxe a l'escola per ensenyar-lo als teus amics. Hi ha un noi, un repetidor, una mala persona, que li trenca el joc, la joguina, i s'enfada molt. I aleshores el Pere, que es diu Pere, diu, ostres, jo recordo que tenia un llibre de màgia del meu avi. Igual era mentida, però ho provarem. I de fet, diu, va, farem un ritual contra el director de la meva escola. I fa uns versos en l'aire perquè se li transformi la cara i pensa que és broma. L'endemà va a l'escola i el director no hi és. Diu que està malalt. S'apropa a casa seva, s'atansa i puja amb un arbre i veu que el director té tota la cara de forma, és un dit pàmpols i pastanagues, és com un jardí. Aleshores, per venjar-se d'aquest nen que li ha trencat el cotxe, llegeix una fórmula secreta que l'avi tenia en un llibre molt antic i allí diu com deixar mut a un nen, o això és el que creu, perquè no hi diu mut, està escrita amb lletra tan vella i tan recargolada que allí diu com deixar mort a un nen. I fa uns versos mig satànics i el nen es mor.
Vosaltres esteu escrivint aquest llibre. Què feu ara? Oh, mort un nen amb un llibre. O sigui, aquest llibre cremaran, no? Què heu de fer? Ressuscitar-lo. Per tant, jo el ressuscito, evidentment. Molt divertit. Vull dir que, en el fons, tots tenim aquesta enorme capacitat creativa com per embolicar-nos i sortir dels embolics. Vinga, la noia, perdona, amb el paper. Espera, no sento res. El boig per tu, perquè passa el psiquiàtric Pere Mata de Reus i em vaig haver de documentar moltíssim amb malalties mentals. Vaig parlar amb un pobre home que diu que no podia posar la tele perquè pensava que els de la tele parlaven amb ell. Això es diu esquizofrènia i és un problema molt greu perquè a Catalunya i a Espanya hi ha 400.000 esquizofrènics. I també em van explicar que hi havia molta gent jove, a partir dels 18 anys, que estaven en centres psiquiàtrics perquè havien provat les drogues i s'hi havien quedat enganxats. I estaven a l'àrea de joventut dels centres psiquiàtrics. Terrible. La noia del paper. Ui, perdó? El que menys, doncs mira, Ningú és un zombi, vaig estar una setmana, Vacances a la Romana de la Sonia Testars i els seus amics, vaig estar una setmana, L'avi Calavera, que és molt anterior a Coco, que vaig estar una setmana, i una altra que van ser una setmana de escriptura, però molt divertit, m'ho passava molt bé. Vinga, els 3 nois dels papers, no veig des d'aquí què sou, perdó. Digues. Més venut, com porta 20 anys la Guerra dels Xiclets, que porta 35.000 exemplars. Digue'm. Com va inspirar-lo quan escrivia, què? Però mireu, us dic una cosa, i m'agrada molt la pregunta, Heu d'aprendre una cosa molt important, que no us ensenyarà ningú. Jo ho he après d'altres, Una persona no es posa creativa per fer una redacció per un treball. Una persona ha de ser creativa sempre, ha de tenir el pilot vermell automàtic encès. La creativitat és una activitat autotèlica. Què vol dir autotèlica? Auto, d'automàtic, telos, del grec, finalitat en si mateix. És a dir, fer esport ho fas perquè t'agrada. És una activitat autotèlica. Escoltar música ho fas perquè t'ho passes bé. És una activitat autotèlica. Per tant, mirar, escoltar, ser creatius ha de ser una forma de vida vostra, no perquè ara jo em poso creatiu per fer això, sinó sempre heu d'intentar anar més enllà. I creativitat vol dir fer les coses una mica diferents, res més. Acabo el noi del paper, o la noia, perdona, no et veig. Ui, no sento res. A mitja pregunta. Perquè era la manera de fer feliç a les persones, perquè m'agrada fer pensar, perquè m'agrada emocionar. Mireu, al llibre Ningú és un zombi, moltes nenes, moltes noies em diuen Jordi, m'has fet plorar al final. I dic, no perquè a mi m'agrada fer plorar les nenes o els nens, no, perquè dic, uau, no hi ha efectes de so, no hi ha efectes especials, la bellesa del text et fa plorar. I l'altre dia vam fer el Ningú és un zombi, el musical a Barcelona, i es va acabar l'obra, que s'acaba molt trista, d'una manera molt trista d'acabar, i una nena es va posar a plorar. I sabeu com va deixar de plorar? Quan va poder abraçar a l'actor que fa de zombi, noi molt alt, 1,95 m, i va poder abraçar i va veure que allò era ficció, no? Arribava a pensar que allò era real. Uau! Vinga, sí. Bueno, aquell noi, no veu que no, no? Vale, doncs qualsevol, la noia de la samarreta que diu om, el sol, no us veig. Digues. El meu primer, no t'entenc, primer o últim? L'últim, aquest? Penúltim. Penúltim va ser Boig per tu, ara fa 2 anys, que són 500 pàgines. Vinga, el noi. No et sento. Quin llibre m'ha agradat més, escriure o llegir? Mira, escriure tots, perquè si no, no ho passaria bé i no ho escriuria. I llegir, m'agrada molt Charles Dickens, molt.
l'Oliver Twist, el Nicholas Nickleby, Història de dues ciutats, Casa desolada, tot això. Vinga, anem a fer les últimes preguntes, potser. Tanquem-ho en 5 minuts, sisplau. A veure, per allà baix. Vinga, va, tu. Nois, fem 5 últimes preguntes, perquè no escolto res. 5 preguntes últimes. Vinga, noi del paper, doncs. Amb qui em va inspirar quan amb el llibre T'ho diré cantant? Doncs amb coses m'havien passat aquí, a la Salle, que caminava cantant, que vaig perdre la veu al Festival de Santa Cecília, que ho dirigia, i perquè vaig pensar que seria molt bonic una història d'un nen que ho digués tot cantant, perquè no passa, no existeix. I si un company vostre a vosaltres us contestés cantant, diria que aquest nen és tonto. O se n'estan rient de mi. Ah, no l'entendríeu, Per tant, per què no aplaudir la diferència? Si una persona amb respecte ho pot dir cantant, què passa? Però la gent i els mestres dirien, això no és normal. Digue'm. Nois, no sento la pregunta, anem acabant, vinga. Els meus autors preferits, doncs mira, potser són els teus. A mi el James Barrie, autor del Peter Pan, per mi és una novel·la que he recomanat als meus alumnes de la universitat, perquè hem perdut molt la imaginació. 1. 2. Alicia País de les Meravelles, de Lewis Carroll. És pura màgia, escrita per un matemàtic. 3. Oliver Twist, de Charles Dickens. Clar que escriure només 3 llibres és terrible, però... Són llibres que fomenten la imaginació. Digues. El meu proper llibre, doncs, molt bona pregunta, passa en una escola i el nen em va preguntar com t'has atrevit a matar un sol nen? Vaig dir, bueno, és ficció, és per passar-s'ho bé, després el salves, no? Doncs vull fer una cosa semblant, però en tota una classe. No matar una classe, sinó embruixar-los. Fer un conjur i embruixar-los amb tots. Un nen que troba un altre llibre, no és exactament això, però no ho puc explicar del tot. I decideix fer una mena de bruixeria a tots els nens i a les nenes i després no se'n sap sortir. No sap com reviure'ls. Sí, fem 2 preguntes més? Perquè és l'hora ja, Anem a les clars. Vale, 2 últimes, aquests 2 d'aquí, i tanquem. Digues. Sí, un que es diu Història d'un bolígrafo i han sortit diversos llibres traduïts, però l'original era Història d'un bolígrafo. Molt bé, l'altre? Si podria cantar. Escolteu-me, anem a posar, si pot ser, si el Pep encara està amb el so, la Laura Noa ha fet una sèrie de peces musicals. No sé si podem escoltar l'última peça musical. Jo sense acompanyament no us puc cantar, perquè... A més no tinc cap cançó aquí per preparar. Va, faré una cosa, vinga. Bueno, aquesta no és de la Laura, és d'una rumba catalana. A les xarxes socials, no la cantaré aquesta cançó, no la canto. A veure, mireu, hi ha una cançó que m'agrada molt, que es va fer molt famosa a Espanya. A mi em pregunten per què es diu Eli, el protagonista. Un dia vaig anar a una escola a Tortosa i un nen finlandès que tenia 9 anys que es deia Eli, i dic, m'encanta el teu nom, no? Dic, vale, l'Eli serà el protagonista i la seva amiga, que l'ajudarà i que l'entendrà, com es dirà? Clara. Vaig dir Clara. Per què Clara? Doncs perquè a mi m'agradava molt una cançó molt famosa que deia Clara, distinta Clara, extraña entre su gente, mirada ausente, Clara, a la deriva, no tuvo suerte al elegir la puerta de salida, Clara. Abandonada, en brazos de otra soledad. Fins aquí. És una cançó contra les drogues. Vinga, moltes gràcies. Amor meu, tinc l'ànima trencada. Jo no sé de lletres estimades.
demanar-te perdó. Ha estat una mala pensada, ja he rebut una estocada, ha estat tot una enredada, soc jo tot una mala liquidació. Són 5 lletres al perdó en un ampli abecedari, són només 4 a l'amor i en canvi es dona diari. Tu i jo és número rodó i no és cap secret bancari. Rere el 2 més 2 hi ha un horitzó i tots els mots del diccionari. Amor meu, tinc l'ànima trencada, jo no sé de lletres, estimada. Sota una nit vella i estelada, sóc aquí per demanar-te perdó. Ha estat una mala pensada, ja he rebut una estocada, ha estat tot una enredada, soc jo tot una mala liquidació. Són 5 lletres al perdó en un ampli abecedari, són només 4 a l'amor i en canvi es dona diari. Tu i jo és número rodó i no és cap secret bancari. Rere el 2 més 2 hi ha un horitzó i tots els mots del diccionari.